dels moments més xulos va ser quan ens hem trobat tots a Fontejau. Ens vam abraçar com si fes mil anys que no ens trobàvem. Poder veure a gent que fa molt temps que no has vist, doncs et fa molta il·lusió. La sortida és molt emocionant perquè hi ha l'ambient, tothom allà amb ganes. Estàvem tots de molt bon humor i fent moltes bromes i parlant amb altres equips durant el trajecte. És un dia que val la pena viure'l. Experiència molt recomanable. Formes part d'alguna cosa més grossa que tu. Hem sortit molt més reforçats i molt més resilients a qualsevol cosa que ens puguem trobar. L'equip de suport per nosaltres era fonamental. Ens va ajudar moltíssim, ens tenia tot a punt. Va representar una part molt important de l'equip i que t'estan esperant amb un somriure com a mínim i donant-te ànims. Vam compartir doncs, caminar alguna estona amb ells. També ens van ajudar fins i tot a caminar. Va ser essencial per nosaltres. Es van portar com el millor estat possible. Va ser una combinació d'emocions, sobretot de satisfacció de la feina ben feta. Havíem aconseguit una fita. Seguim sumant i ara sí que som més caixa d'enginyers que mai. Falta de 10 quilòmetres, veia que no arribava. Va ser un esforç per mi i una emoció poder arribar i amb l'ajuda dels companys ho vaig poder aconseguir. Vam agafar les mans i vam entrar tots junts amb una energia que ens transmetia entre tots. Bueno, ens vam abraçar i ens vam felicitar. El que em va fer molta il·lusió és veure que hi havia companys de Caixa d'Enginyers que no participaven a la trail i que havien vingut a rebre'ns, no? I que estaven allà. Som un equip, som 6, que 4 caminen. Bueno, és anecdòtic. El millor moment també va ser a l'arribar, que vam aconseguir, i després vam fer una cosa que ens vam quedar a dormir. Per què? Perquè volíem estar junts. Quan estàs tan a prop i arribes i veus la gent que t'està esperant i és l'objectiu aconseguit, aquest sentiment doncs, va ser potser el millor.